Les bruixes van existir com éssers humans o bé van existir com a força sobrenatural? És un edifici per la part externa molt auster, que s'obre amb tot el seu esplendor al pati. On jo anava a veure les obres d'art era les sales on estaven els malalts, no? T'hi pots fixar, a dalt hi havia les voltes de creueria. S'entera que hi havia aquest incendi. Cervera era molt petiteta i te n'enteraves de tot. Ràpidament devia agafar la càmera, se'n va anar cap allà i va tirar unes quantes fotos. Era una persona intrèpida, inquieta. Era una ànima lliure. És per a que nosaltres puguem entendre d'on venim. Podem anar als arxius i veure documents en paper i fotografies que mostren fets de la nostra història que no podem permetre que es tornin a repetir. Renegant el nom de Déu i no res menys, que pomarà o matarà infants petits de nit o de dia. En tan mala sort, una riuada se'l van portar aquelles obres. Sabíem que hi havia una inscripció que es trobava darrere de la tela original. I crides a l'investigador, vine, això et quadra? Amb el tipus de pintura o així? Quins detalls vols que et faci? Perquè veig que aquí hi ha alguna cosa que no va. En un primer moment el que ens dona és un mal de cap més per intentar quadrar totes les peces.